Bona nit. Bona nit a tothom. Benvinguts una vegada més a tots els que heu vingut altres anys a la festa de Nadal de Xaloc i els que és el primer cop que esteu aquí perquè sou pares que us estreneu al col·legi o perquè us han convidat. Benvinguts tots, pares, germans, germanes, avis, àvies. Tinc tres bones notícies per donar-vos. La primera és que aquesta nena que acabaven d'avisar per megafonia que no trobaven, ja l'han trobat, per tant, comencem bé la nit. La segona bona notícia és que aquest any els nens que actuaran a la festa de Nadal aniran més ben maquillats que mai, perquè com sabeu moltes i molts que esteu per aquí, doncs hi ha hagut un equip de mares sobretot que han estat ajudant a maquillar els actors i per tant no sé com sortiran les altres coses, però pel que fa a maquillatge jo he pogut veure i tenim un maquillatge professional, estem aquí molt ben equipats. I la tercera bona notícia, que no és novetat però és bona notícia, és que és Nadal una altra vegada i ens trobem aquí a Xaloc doncs, per celebrar amb tots vosaltres el Nadal. Sobre la festa d'aquest any, jo volia dir un parell de coses per no trepitjar doncs, el que us explicarà l'Enric. Una cosa pot ser una idea que jo crec que cada any treballem, pensem com fer millor la festa, com doncs, fer un espectacle que agradi més als pares. I al darrere de la festa hi ha molta feina, moltes hores doncs, d'assaig, de pensar, de treballar i... Per desgràcia, això no sempre es veu a l'escenari, però els que estem treballant al col·legi sabem que hi és. I aquest any hi ha un factor molt important, que és que hem volgut donar un salt per passar de la festa de Xaloc de primària a la festa de Nadal de Xaloc. Hi ha molta gent del col·legi que hi ha intervingut i l'Enric us ho explicarà. L'altra cosa és que la festa de Nadal no és un pessebre, no és doncs, una felicitació de Nadal gegant, tot i que... està ambientada en el Nadal, és el regal que els professors, que els alumnes, que tota la gent de Xaloc preparem pels pares i les mares i per totes les famílies amb motiu d'una cosa que ens alegra molt, que és Nadal. Però no necessàriament doncs, això és un pessebre. Els pessebres els trobareu a les classes, els pessebres doncs, els tenim a l'entrada del col·legi, us hem enviat una felicitació de Nadal i... estem molt contents de que arribi aquesta festa tan gran per a nosaltres i la manera de fer-ho és preparant alguna cosa especial, però que no sempre és una Nadala o una cançó de Nadal. Aquest any serà una mica diferent. Però sobre això jo no em vull allargar més i dono la paraula a l'Enric. I com sempre, bé dic com sempre, però per mi és el tercer any, com sempre hi ha molta gent al darrere de la festa però qui porta mesos i qui està al darrere de les músiques, de les lletres, de les cançons i de tots els assajos és l'Enric que mereix un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bon vespre a tothom. Benvinguts a aquesta nova edició del festival. Enguany volem fer una cosa una mica diferent. Us presentem, donat que aquest any és el 400 anys de la mort de William Shakespeare i a tot el món es celebra l'any Shakespeare, hem volgut agafar una de les obres més emblemàtiques d'aquest dramaturg anglès, com és La Tempestat, i posar-la en clau musical adaptada per nens. És el que us presentarem avui. Hem volgut també, miqueta en miqueta, anar implicant també altres alumnes, no només de primària, sinó de l'ESO i batxillerat. Aquest any en veureu un tastet. La nostra idea és que això vingui a ser una obra de tota l'escola, un gran treball cooperatiu de tota l'escola. I avui us presentem un tastet d'això. Esperem que us agradi. I només dos recomanacions. Sisplau, no invadiu el passadís central i tampoc el passadís de la vostra dreta, perquè per aquí entren actors, circulen cursos, entrant i sortint, i si obstaculitzem seria després complicat per l'evolució de l'obra. I res més, desitjar-vos un bon Nadal, un bon any, i com es diu en aquests casos, que gaudiu de l'espectacle. Gràcies.
us explicaré una història, una increïble narració de màgia, monstres i traïció. I perquè consti, us diré el meu nom. Soc Ariel, un esperit famós. Ariel, un esperit famós! Ara hi ha tranquil·litat, però aviat no hi serà. En aquest mar calmat, un naufragi s'esdevindrà. Agafeu-vos fort, hi haurà tempesta. Ja us he avisat, s'acosta una gran tempestat. Hi ha tranquil·litat, però aviat no hi serà. En aquest mar calmat, un naufragi s'esdevindrà, perquè Próspero Rabián... El seu moment està esperant! Per un terrible crim busca revenja. Ha esperat 12 anys amb paciència. Ha esperat 12 anys amb paciència! El germà de Próspero és el vaixell, qui va conspirar contra ell, i el mateix van fer aquest parell. Agafeu-vos fort! Hi haurà tempesta. Ja us he avisat, s'acosta una gran tempestat. Justícia! Capità, la tempesta està empitjorant! Arrieu les veles! Arrieu les veles! Arrieu les veles! He de recordar que jo sóc un rei? Pot un rei aturar una tempesta? Baixa a la seva cabina! Ens dirigim a les roques! Ferdinand, fill meu! Gonzalo, ajuda'l! Ximples, ens ofegareu a tots! Es farà justícia.
mare, com has pogut? Com has pogut fer servir els teus poders per enfonsar la nau? No et preocupis, Miran. Ningú no ha resultat ferit. Ningú no ha pres mal. Però jo els he vist, els he sentit cridar dins la tempesta. Calma't, fill. Si tu coneguessis el passat, ho entendries. Explica'm-el, doncs. Molt bé. Agafa la meva capa i t'explicaré la història del meu germà Antonio. El teu germà? Sí, ell feia aquest viatge. Oh, no, podia haver-se ofegat. No, està sa i estalvi. Mira, aquest és ell. Pot estar perdut, però no està ferit. No ho entenc. Deixa'm explicar-t'ho. Vaig ser traït sense sentit ara fa 12 anys. Gelos i enveja, despit i revenja ara fa 12 anys. Han de pagar, s'han de jutjar, han de portar i consolar. Han de pagar, s'han de jutjar, l'hora ha arribat. El destí està escrit ara fa 12 anys. El meu germà conspira ara fa 12 anys. Han de pagar, s'han de jutjar, han de portar i consolar. Han de pagar, s'han de jutjar, l'hora ha arribat. Vam ser abocats a dins el mar ara fa 12 anys. Eres molt petit dins un bot esquifit ara fa 12 anys. Han de pagar, s'han de jutjar, han de portar el virus mar. Han de pagar, s'han de jutjar, l'hora ha arribat. L'hora ha arribat. Justícia per mi! Així és que el teu propi germà et va trair, per què va fer una cosa tan terrible? Ara fa 12 anys, jo era el duc de Milà. Antonio desitjava el títol i el poder per ell, i per això va conspirar contra mi. Va conspirar contra teu? Amb qui? Amb el seu amic Alonso, el rei de Nàpols, i amb Sebastián, el germà del rei. Per això ells ens vam llançar al mar dins un bot, per desfer-se de nosaltres. Sí, el bot estava podrit. No tenia pal ni veles. Hauríem mort si el meu amic Gonzalo no ens hagués salvat. Gonzalo? Com ens va salvar? Es va assegurar que tinguéssim menjar, aigua i roba. Fins i tot es va assegurar que tingués el meu llibre d'encanteris. Així és com vam sobreviure. Sí, i així és com vam arribar a aquesta illa. Els meus enemics estaven en aquest vaixell que has vist en la tempesta. Ah, ara ho entenc. Però ara què passarà? Ara, fill, és hora de dormir. Ah, Ariel, acosta'm la meva capa màgica. Tot ha succeït com vostè ho va planejar, amo. Es van tornar bojos i es van llançar contra el mar enfurismat. Ho has fet bé, Ariel, però encara no has acabat.
Encara més, però em vau prometre que em deixaríeu lliure avui. M'ho vau prometre. Criatura desagraïda. Pobre Ariel, com desitja ser lliure. Ha treballat com un esclau. Però ara el seu esperit està fos. Ha fet tot el que Pròspero li ha manat. I fins i tot va dirigir la terrible tempesta. I encara no és suficient. Pobre Ariel! Pobre Ariel! Pobre Ariel! Pobre Ariel! Has oblidat la fastigosa bruixa Sycorax? Tu eres el seu esclau fins que la meva màgia et va fer lliure. D'acord. Em sap greu, amo. Com ha de ser. Et deixaré lliure quan el treball estigui enllestit. Sí, amo. Seré completament invisible. Vinga, Miran, desperta. Estic molt adormit. És hora de visitar el nostre esclau, Caliban. Uf, Caliban no, és horrible, fa molta pudor. Però no podem prescindir-ne. Ex, em posa malalt només de mirar-lo. Ell busca llenya i fa el nostre foc. Ens és útil de moltes maneres. És hora de conèixer el nostre esclau. Monstre boig, viu en un cau. Llafiscós, mandrós, pudorós, vil. No té cap gust, és deixat sense estil. No té cap gust, és deixat sense estil. És estranya i grotesca la cosa, però vol ser rei de l'illa odiosa. Pròspero mana, és poderós. I Caliban, un esclau fastigós. Mireu, aquí ve. Sóc un fastigós monstre. Un ésser amargat. Trist i fastigós monstre. Ara ploro a desgrat. Ves que munta dins un cau, sempre sol tu m'hagas clau. És mi mostra i mig humà, mala història per salvar. Sóc un fastidós. Fastigós monstre, jo sóc Caliban. És un fastigós monstre, un ésser amargat. Trist i fastigós monstre. Sycorax m'ho assegura. Pròspero rumba el seu tron. Prengué l'illa per això. Sóc un fastigós monstre.
mestre, jo sóc Caliban. Oh, quina pudor! Caliban, cuc de fiscós, surt de la teva cova! Vés-te'n, estic sopant, ja tens prou fusta. Surt, et dic! Busques un càstig? Aquesta illa era meva. Me la va deixar la meva mare Sicorax. Tu me la vas robar. Quan nosaltres vam arribar aquí, vam voler ajudar-te. Recorda com ens ho vas agrair. Vas intentar fer mare Miran. Ho recordo perfectament, malvat repugnant. Vinga, monstre, busca llenya. I no triguis massa a ser aquí o et cruixiré els ossos per sentir-te cridar de dolor. Para! Què és això? He sentit un crit. Xxt, estigues quiet i només mira. Es diu haver ofegat. Sí que un altre cop. L'he sentit abans, just després de la tempesta. Campanes fan el servei, sons d'amor per a un pare i rei. Ding-dong, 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 ding-dong. La música s'ha aturat. Jo era a la platja quan l'he sentit per primera vegada. Aquí està un altre cop. És real. Ell mai no ha vist un home real, llevat que compteu Pròspero i... Caliban. Menja i dorm? Sí, com nosaltres. Però d'on ha vingut? Del naufragi. El seu nom és Ferdinand. Ferdinand?
salió tarde. No puc veure el patir d'aquesta manera. Ha perdut el seu pare i aquesta és tota la seva culpa. S'ha de fer justícia. Però dos errors no fan un encert. No tot és com sembla. Conec el teu joc. Ets aquí per prendre'm l'illa. Què? Això no és veritat. He vingut aquí a causa de la tempesta. No et crec. Ets un espia. Et faré encadenar. No, pare! No has fet ja prou mal? Surt del meu davant, simplet. Si us plau, no li facis mal. Ell no és res especial. Vés-te'n, fill. Aquest no és un lloc per tu. I tu faràs una dieta d'arrels amb... d'arrels i d'aigua de mar. Tot està sortint d'acord amb els meus plans. I aquest és l'home que ho farà possible. En aparença, tot funciona bé. Pròspero està content. I així el veig jo també. I aquelles persones que vau veure coberta sembla que han sobreviscut a la tempesta. El rei de Nàpols, son fill esgarriat, tem que sigui mort i sepultat. Sebastián, el seu germà, és un malvat. Contra Alonso ha conspirat. Antonio, per aquí! Oh, Gonzalo, si nosaltres no haguéssim estat en aquell vaixell, el meu fill no s'hagués ofegat. Ferdinand pot ser viu, senyor? No, es va ofegar, ho sé. Estic segur que ja està sa i estalvi a terra. És mort, ho sento en la meva ànima. Ja pots dir, ja. Ei, com si sentís ploure! Pobre fill meu. Mira aquests dos. Tens son? No, però Sebastián, te n'adones? Aquesta és la nostra oportunitat. Què vols dir, Antonio? Vas néixer per ser rei. Ja em puc imaginar la corona sobre el teu cap. I la teva idea és? Amb Gonzalo i Alonso morts no hi haurà res que ens pugui aturar. Si vols arribar a ser un rei, pren el meu consell, no tens altra llei. Talla els aclatells, mata els que ara dormen, no tens més remei. És el que has de fer si vols arribar a ser un rei. Jo vull arribar a ser un rei, ja tinc tots els punts, no tinc altra llei que fer-los difunts. Matar-los mentre dormen, no tinc més remei. És el que he de fer si vull arribar a ser un rei. L'home indicat, mata els que ara dormen, no tens més remei. És el que has de fer si vols arribar a ser un rei. Gràcies, Rat, i Ruma, Matra.
passant? Bé, nosaltres vigilàvem mentre dormíeu. Sí, he sentit el so dels búfals salvatges. Búfals salvatges? A mi m'ha semblat més aviat un so de lleons. Lleons? Sí, els seus rugits us deuen haver despertat. Oh, Ferdinand, si el mar no ha pogut amb tu, els lleons podran. Tingueu coratge, Alonso, no perdeu l'esperança. Nosaltres ens ocuparem d'aquests lleons. Mal. Oi. Ben fet, Ariel. Has complert bé la teva part. Aviat et deixaré lliure. Odio a Prospero. Tot anava bé fins que ell va arribar. Em va fer treballar dia i nit. Si jo el desobeïa, ell em torturava amb xiscles d'esperit, xiulets de serps, campanes dringants. Exactament com aquest. Prospero em deu haver sentit. M'he d'amagar. Passem ara a una altra escena. Temps de gresca. Veureu què vull dir. Hi ha un home que viu sense pena. Trínculo el bufó, el primer en acudir. Jo puc ser un bufó, però aquest temps no és cap broma. M'agradaria que l'Estefano fos aquí, però tots s'han ofegat. Uf, quina pudor! Què és això, algun peix podrit que ha portat la tempesta? Oh no, plou! He de buscar un refugi! Stefano, el majordom, el vi ha rescatat. Abans que el vaixell s'enfonsés, l'ha ben engrapat. Ja entrompat i amb les seves penes ofegades, aviat farà la seva entrada, amb grosses entropessades. Let's all have a little drink. Just one more little drink. Anem cap allà. Què és això? Una, dues, tres... Quatre? Quatre cames? Això ha de ser un dimoni. O un monstre de l'illa. Ho estic veient doble. No em facis mal, amo. Oh, m'ha dit amo. El seu amo sóc jo. No em queixaré més. Recolliré el doble de llenya. Pobre criatura. No té cap mena de sentit de l'humor. Li en donaré una mica. Tinc un truc. Vinga, monstre. Conec aquesta veu. Sembla la de l'Estefano. Però si es va ofegar. Què? Aquest monstre té dos caps i també quatre cames? Bé, suposo que li caldrà amb un glob a l'altra boca. No importa, tinc una caixa plena. Estefano, sóc jo, el teu vell amic, Trínculo. Trínculo! Ep! Li agradarà veure una mica. Bé, amic meu, celebrem-ho. Aquí no ens ofegarem. Quines magnífiques criatures. Aquest ha de ser un déu per tenir una beguda tan celestial. Bon senyor, vostè ve del cel? No, però sovint sóc a la lluna. Oh, home de la lluna, juro davant d'aquesta ampolla ser el meu seu ja el servent. Oh! Fixa-t'hi, però ell sóc el seu amo. Sí, l'amo, en efecte. Bé, amo, en té alguna més d'aquestes? I tant, una caixa plena.
A què estem esperant, doncs? Let's go! Oh, amo, home de la lluna, espereu-me. Just one more little drink. Mireu, aquí ve Ferdinand. Treballa com un esclau. És una estranya forma de comportar-se per a un príncep. Si us plau, no treballis tan durament. Deixa'm que t'ajudi. Ets molt amable, però jo... Ara. El meu pare està ocupat amb el seu llibre. Ell no ho sabrà. És igual, he de fer la feina per mi mateix. Com et dius? Miren. Miren? M'agradaria que em deixessis ajudar-te. Però mira, no veus que ho faig per tu? Per mi? Sí, crec que el teu pare m'està provant. Per què t'està provant? He vist coses i necessito saber-les. Aquest jove és un és. Serà bon company per a Miran. Ferdinand, deixa la llenya. Has passat la prova. Ara vine amb mi. Ja són aquí, devien trompats, mentre jo estic encara en el temps i en l'espai atrapat. Potser un dia lliure seré i un got de llibertat alçaré. Oh, home de la lluna, si us poguéssiu desfer del màgic Pròspero, podríem ser reis d'aquesta illa. El món és boig. Com podries un borratxo com mi ser un rei? Majestat, deixeu-me llepar-vos els peus. Quina cosa més pudenta! Deixa d'estar, que m'agrada! Sigues educat a la meva esclau, sisplau. Digue'm més coses sobre aquest màgic Pròspero. Aquesta illa era meva. Pròspero va usar poders màgics per robar-me-la. Això és mentira. Ets tu qui menteix. Digues-li, guamo. Que jo no he dit res. Si interromps, et trencaré les dents. Però si no hi ha una paraula. Doncs estigui't quiet. Vinga, esclau, explica més coses. Pròspero em va prendre l'illa. Si la recuperem, tu podràs ser rei i jo el teu servent. I com ho podem fer? Bé, quan ell dormi, pots clavar-li un clau al cap. No pots fer això. Ocupa't de les teves coses. Que si jo no he dit una paraula, borratxo. Pren-li l'ampolla, amo, i obliga-la a beure aigua de mar. Això és el que faré. Una altra cosa, el màgic té un fill, un nen petit. El nen d'un màgic, qui sap si ha heretat els poders del seu pare? Serien teus, ell seria el teu servent i jo et serviria fidelment vigilant-lo. Això està fet, fem un tracte. Soc feliç, anem a celebrar-ho. Alegra't, trínculo! Just one more little drink. Let's be merry, drink the king, share your good health, cheers. Let's go back for a little drink. Just one more little drink. Come my friend, we'll drink to the end of the fact, oh dear. Pròspero, volem el teu cap i... El deixarem fet un nyap. Ets home mort i un sap. Bona gentil Cristel. Just one more little drink. Let's be merry, sing and share your good cheer. Let's go have a little drink. Just one more little drink. Come my friend, we'll be to the end of those bad old years. Pròspero, estàs acabat i a l'infern condemnat. És el teu lloc indicat. El lloc indicat. El lloc indicat. Let's go. Ha parit el llibre. Ja
good deed. So have my little green, just one more little green. Come my friends with the beauty and I'm so bad. Oh yeah. Cheers. He d'advertir a Pròspero del que s'acosta, però primer escamparé una temptació a posta. Ara salen ells. Això no té remei. Ferdinand deu ser mort. Xxxt! Què és això? Mireu! Per allà! Criatures horroroses són aquestes? Poden ser horroroses, però mira, tenen bon menjar. I jo estic afamat. Jo també. Compte, podria estar enverinat. Tens raó, no n'hem de menjar. Oh, això és tentador. I em moro de fam. Vinga, anem a menjar. Ojos, jo i els meus companys som ministres de destí. Ràpid, traieu les vostres espases. Les vostres espases són massa passades per aixecar-se. No podeu fer-nos mal. La meva espasa està enganxada. La meva també. Què voleu fer amb nosaltres? Som aquí per dir-vos que el vostre terrible crim no ha estat oblidat. El nostre terrible crim? Alonso, Antonio, Sebastián va fer fora de Milà Pròspero i el va condenar amb el seu fill a la mort. Ara, ja saps per què has perdut el teu fill, Alonso. Ets en un infern. La teva única sortida és demanar perdó. I portar una bona vida d'anar endavant. Això és tot. Ja està emocionada. Mireu que de pres d'en Guitllat. He jugat la meva part. Ja tinc a prop la llibertat. Silenci! Despertareu a Pròspero. Escolteu, aquí venen de nou aquests ximplets. Donem-los una lliçó perquè s'estiguin quiets. Mireu fullets, mireu esperits. Els últims errors seran corregits. Amb la roba d'aquest fil aturarem el seu embriac propòsit vil. Lady Mary is in the kitchen. Estigueu quiets. Oh, ho sento.
Cal no despertar Prospero abans de matar-lo. És allà la seva cabana. Estàs segur que aquesta és una bona idea? Per descomptat. Mans a l'obra. Mira, Stefano. Què? Espereu, atureu-vos un minut. Què? Has vist el fil d'estendre? Robes fetes especialment per un rei. Quina roba que han penjat és d'un rei. Quin goig fa. Xxxt, calleu! Elegant, sofisticada, quin estil. Ja em veig vestit majestuosament. Sembla feta per a mi, oi que sí? Me l'emprovo i ho sabré. Aquesta em va bé a mi. No, aquesta és meva. Estem perdent el temps. Jo l'he vist primer. No, l'he vist millor. Perdeu-vos, tenim un treball per fer. Feta per a mi. De pressa, hem de matar Prospero. Dóna'm aquesta roba, trenco-lo. És meva. Aquí la tens, Altesa. Mireu, darrere vostra. Ah, follets! Correm! Al darrere que hi teniu. Ja veig que em recorden, Adiel. Sí, te'ls he portat, amo. Ho he fet bé? Seré lliure? Ets realment tu, Prospero? Sí, Gonzalo. Estic content de veure't. Si encara sóc viu, és gràcies a tu. Tot això és tan estrany. No sé dir si és real o no. Oh, sí, és ben real. Trínculo, Stefano! Senyor, li hem portat vi. Moltes ampolles! Canalles! Sé el que heu estat fent. Heu planejat matar-me. I tu també, Caliban. Estic molt, molt penedit, amo. Antonio, Sebastián, Alonso! Thank you.
Sou uns traïdors i sempre ho heu estat. I vostè també, senyor. Heu perdut el vostre fill. Aquest és el preu que heu pagat. Ha estat un preu massa alt. Mai no ho superaré. Germà meu, estic realment dolgut. Em vaig equivocar. Em sap greu. Perdona'm. Tots ho sentim molt, oi? Sisplau, perdona'ns. Deixa'm ser el teu germà un altre cop. Perdona'ns, sisplau. Estan realment penedits, amic meu. És temps de deixar el passat darrere nostre. Malgrat tot, us perdono. Tot el que us demano és tornar a ser el duc de Milà un altre cop. Tu ets el duc. Amo, ho he fet bé? Seré lliure? Caliban! Emporta't els teus amics entrompats i neteja la meva cabana. Quan hagin marxat, serà la teva. Meva? A la fi, seré rei de l'illa. Jo no estava destinat a ser rei de l'illa, eh? Què passarà a mi, amo? Ho he fet bé? Seré lliure? Sí, Ariel, és hora de complir la meva promesa. Amo, mira què hem trobat.
Mireu, és el capità del vaixell. Pensaven que us havíeu ofegat amb la tempesta. Però i el vaixell? No ho creureu, està com nou. No té ni tan sols una rascada. I la tripulació està sana i estàlvia. És màgia! La màgia de Próspero! Tot és a punt per tornar a casa. Si m'has ara, que tu m'he de l'entrenar... Ara, ja mai no trobaré el meu fill. Espera, tinc una cosa més a fer. Miren, vine a conèixer aquestes persones. Dec està somiant. Ferdinand, vine i mira! Ferdinand? Ferdinand, ets viu! Para. O és una trampa? Para, sóc jo! Déu meu, pensava que t'havies ofegat! Ja sé que heu vist el meu vol amb alegria, però ara he tornat per compartir aquest gran dia. Les onades ja no hi són i el meu esperit és lliure. Unim-nos amb harmonia i fem de tot plegat un bon viure. La nostra història ara s'ha acabat. Mireu al mar, ara està calmat. Temps de perdó, temps d'unió, temps d'amistat, de debò, pensador, són esmenat. Baixa. Deixo la meva màgia i perdono els meus enemics. Siguem amables i alliberem-nos del passat. Tot ha canviat.